també és un tema que se'ns ha demanat molt que tractéssim i creiem que doncs, avui serà interessant escoltar algunes de les coses que ens dirà en Ferran. Moltes gràcies, Marta. Agraïm molt a l'Europa Direct Catalunya la col·laboració que ens dona i agraïm molt al senyor Ferran Tarradellas que vingui a Tarragona. Ara estava una mica escalfant els alumnes perquè el format sigui una, més distès i més correixin a preguntar. A vegades a la universitat, a la facultat vostra, hi ha un format així, espero que trenqui més la... Ells no saben sobre la temàtica, no coneixen el títol, però el que els explicaràs tens total llibertat per explicar el que sentis i pensis. El senyor Ferran Tarradellas, ara us ho avançava, és el director de la representació de la Comissió Museu de Barcelona. Ell és llicenciat en periodisme per la Pompeu Fabra, corregeix-me si m'equivoco, hem mirat a... i en història moderna per la Universitat de Barcelona. Aquí estàs entre futurs juristes, bàsicament. Una altra manera de pensar, però és interessant. Sí. El Ferran Tarradellas ha treballat durant un bon grapat d'anys en el sector privat, en diferents empreses, i des de l'any 2000 vas entrar a la Comissió Europea com a director... No? De la representació a Barcelona? L'any 2000 eres responsable de relacions amb premsa en algunes direccions generals? La Direcció General de Transports i Energia. Transports i Energia. En aquella època estaven juntes. I després, posteriorment, ha sigut portaveu de TGE, de comissaris com Andy Spielbox, crec. Correcte. Sí? Jo em mirava i deia, ostres, una trajectòria dilatada. I des de fa un parell d'anys, un miqueta més, director de l'oficina de la Comissió Europea a Barcelona, és Catalunya i les Balears. Sí? Correcte. El títol d'avui, de la tertúlia d'avui, és la immigració a la Unió Europea, una necessitat i un repte. Entenc que la dupla és més vigent que mai, més actual que mai. Fins fa uns quants anys parlàvem de la immigració com una necessitat, sobretot s'al·legaven causes demogràfiques, la piràmide poblacional, Europa, l'envelliment de la població. Actualment hi ha el factor demogràfic, hi ha factors econòmics intrínsecament vinculats i hi ha un nou factor que se'n parla molt i s'utilitza molt, que és el factor de la seguretat. Dins d'això, la Unió Europea té un paper crucial. Aquí juguen els estats, juga la Comissió com a govern de la Unió Europea, si tenim una política migratòria comuna o no, quin paper juguen els estats en això, si estan col·laborant, si no estan col·laborant, vosaltres veieu les notícies, les seguiu, la situació actual és complexa, llavors, qui millor que el Ferran per explicar-nos el punt de vista de la Comissió Europea al territori. Així que, Ferran, moltes gràcies un altre cop i endavant amb la tertúlia. Abans de començar, no sé res, no? Soc l'únic que veu bé, perquè em sentiré com vull dir. No, això no hi ha una ruta de saber, perquè la gràcia és ser fer una tertúlia, no? A mi no m'han dit que això no era tertúlia, o sigui que jo crec que amenaçar uns pocs alumnes que venen a la universitat a sentir un altre rotllo d'un títol de la Comissió Europea és una mica de manar massa, no? Jo m'estimaria molt més. El tema és que llavors que feu una petita introducció. La teva presentació jo crec que posa els elements sobre la taula, però potser que li afegiria que m'ha convidat a parlar de política migratòria, que és interessant com a tema, però jo estic segur que molts de vosaltres també teniu darrere del cap el concepte dels refugiats que han arribat darrerament. I si teniu aquesta associació d'idees, no sou els únics que la teniu, perquè molts ciutadans, quan se'ls pregunten, diuen, sobretot els que s'han vist més afectats per aquesta crisi, diuen la principal preocupació que tenen en aquest moment és la migració. Però no volen dir la migració, volen dir l'arribada a gran escala de gent d'altres parts del món, la major part dels quals demanant asil, demanant protecció, demanant salvar la vida. I són dues coses diferents. O sigui, que sí que és veritat que la gent les fiquen al mateix sac, però des d'un punt de vista legal, que és el que us agrada a vosaltres. La legislació que fa referència als demandants d'asil o als refugiats és diferent de la legislació que fa referència a la migració. I un refugiat, des del punt de vista legal, no és exactament el mateix, o un demandant d'asil, no és exactament el mateix com un migrant. Val? La pregunta és, coneixeu la diferència? Qui me les hauria dit? Sou tan tímids sempre? Les cerveses quan arriben? Ja. Ja. Parant. Supongo que...
Ja, passo la jefa de la jefa. Ara, no sé si voleu, podem començar per aquí, per entendre una mica la diferència dels proves. Un migrant és el que era jo a Brussel·les, vale? És una persona que viu en un altre país i que se'n va del seu país a un altre estat, pues, per fer la seva vida i, per tant, normalment, que sigui una vida millor. Tot i que la raó per la que la gent es mou d'un país a un altre, pues, pot ser molt diversa. Vosaltres podeu fer, jo que sé, un Erasmus, si us anireu a un altre país, sereu migrants en aquest sentit, tot i que esteu dins del territori europeu, o sigui que no és pròpiament migrant, però anireu a un altre país per intentar tenir una vida millor. I en aquest sentit, el país que us acull decideix si entreu o no entreu. Si aneu als Estats Units i dieu, jo vull quedar a viure als Estats Units, el govern dels Estats Units us dirà no, a menys que tingui vostè la carta verda per quedar-se aquí. I si la té o no la té, ho decidirem nosaltres. Això és el que fa qualsevol país, d'acord? Es dona una visa d'entrada a un país doncs, perquè pugui treballar o estudiar el que sigui. Un refugiat o un demandant d'asil és una persona que en el seu país la seva vida corre perill doncs, perquè se'l persegueix per les seves idees polítiques o per la seva religió o per qualsevol altra raó o perquè està en estat de guerra, no? I es fuig per salvar la vida com van fer molts espanyols després de la Guerra Civil o 18 milions d'europeus només a Alemanya després de la Segona Guerra Mundial, fugen perquè no tenen, si es queden allà moren, i aquests, hi ha una legislació internacional que és de la Convenció de Ginebra, que es va signar poc després de la Segona Guerra Mundial, que diu que els estats tenen l'obligació d'acollir la gent que està fugint per aquest motiu. Es té que averiguar si efectivament es tracta d'una persona que fuig per salvar la vida i si té aquesta característica, s'ha de fer que fugir. Són dues coses diferents, tot i que a vegades establir la diferència no és tan fàcil, no? Perquè una persona que fuig perquè el seu país l'està bombardejant, fuig per salvar la seva vida, és molt diferent d'una persona que fuig del seu país perquè no té cap problema. I també fuig per salvar la seva vida, correcte? És a dir, que moltes vegades les dues coses, la frontera entre una i l'altra, a vegades és difícil de delimitar. Però legalment, que és el que sabeu vosaltres més, són dos realitats diferents. Són dues realitats que fan que, mentre un refugiat se'l té que acollir sempre, o sigui, complint uns requisits, a un migrant l'has d'acceptar si tu vols acceptar-lo o no, pel motiu que sigui. Correcte? Sí? Fins aquí? Teniu preguntes o no? Ho he explicat molt clar? Molt bé, m'alegro. Bé, però llavors, en el cas de la Unió Europea, la política de migració és una política, és una competència dels estats membres. O sigui, rebre gent és una competència dels estats membres. I donar-los el permís de residència a un estat membre és una competència dels estats membres. Quin és el problema que hi ha a la Unió Europea? El problema de la Unió Europea és que hi ha una cosa que es diu Schengen, que és un espai sense fronteres, que en el moment en què tu estàs a un país de Schengen et pots bellugar tots els altres països sense cap mena de control fronterer. I això fa que admetre una persona perquè vingui a treballar en l'estat membre és una cosa que els altres membres de l'espai Schengen han d'aprovar. Per donar vises, per exemple, vises d'entrada a la Unió Europea o a l'espai Schengen, a un consulat d'un país tercer, hi ha un sistema de treball que és que es reuneixen tots els cònsuls i són donant la llista de gent que demana visat i entre tots es decideixen si es dona visat o no. Per què? Perquè en el moment en què tu entres a Portugal, o a Espanya o a Dinamarca, ja et pots bellugar per tota la Unió Europea i en principi no hauria d'haver cap cosa que t'impideixi bellugar. Vale? Llavors, hi ha una dimensió europea a una política que, de fet, és una política nacional. Parlaves al començament, la migració és una oportunitat? M'agradaria conèixer també el vostre punt de vista. Vosaltres ho veieu com una oportunitat o no ho veieu com una oportunitat? No? Jo personalment crec que no és que sigui una oportunitat, és una necessitat. És una cosa que és absolutament indispensable. Val? Per què és indispensable? Perquè el continent europeu és el continent més envellit del món. En l'any 2030, segons les nostres projeccions, l'edat mitjana de la Unió Europea serà 45 anys. Si voleu comparar amb Àfrica, l'edat mitjana d'Àfrica el 2030 serà 21 anys. Val? Això vol dir que si la mitjana és 45, hi haurà molta gent de més de 45 i no tanta de més de 45. Això que és particularment greu a tots els estats membres
a Espanya és el doble de greu, perquè Espanya té la segona tassa de natalitat més baixa del món. Qui em sabria dir que té la primera tassa de natalitat més baixa del món? El Vaticà. El Vaticà. I els està bé. Eh? Vull dir, no volen tenir la tassa de natalitat més alta del món. Tindrien un problema si la tinguessin, oi? Però això vol dir que virtualment tenim la tassa de natalitat més baixa del món. I si tenim la tassa de natalitat més baixa del món, es produeix l'efecte contrari, és que la gent es va envellint. Si haguéssim tingut un PowerPoint, us hauria ensenyat una imatge de la piràmide de la població l'any abans que jo vaig néixer, l'any 1965, i l'esperança de vida l'any 1965 era menys de 80 anys. Als 80 anys la gent es moria. I això què és el que vol dir? Que la gent començava a treballar normalment molt més joves que nosaltres, als 16 anys, treballaven durant molts anys, i als 65 es jubilaven, i quan es jubilaven, pues, vivien 15 anys més i cobraven la pensió en aquests 15 anys, i després, pues, als 80 o així, morien. Si algú arribava als 100 anys, el diari de Tarragona ho traia a la portada i el Ballester es va amb un ram de flors i li portava i deia, senyora Maria, perquè normalment era una senyora, aquí té les flors del consistori per haver arribat al 100 anys. Bé, això era el 1965. En l'any actual, que una persona compleixi 100 anys no és notícia ni un breu. Diguem. Per què? Perquè segurament tots vosaltres coneixeu algú que ha complert 100 anys. Potser la vostra pròpia família, o pares d'amics, o avis d'amics, o gent que ha complert 100 anys. La meva xicota és geriatra, val? Treballa a un hospital de Madrid. I l'altre dia m'explicava, a la seva planta la mitjana d'edat és de 85 anys. La mitjana. I mai té menys de 5 persones de més de 100 anys. I l'altre dia hi havia una senyora que en tenia 107. I se'n volia anar. Havia fet agafar la bossa i anava. I quan anava allà, li van dir, senyora, però per què se'n va? Què li passa, no? I estic molt enfadada perquè el meu fill no es vol quedar a l'habitació, amb mi. Sabeu que quan estaves malalt, hi havia una cadira, normalment és una cadira, o algun hospital més on hi ha un llit, i et quedes amb la persona malalta. I me'n vull anar perquè el meu fill no es vol quedar. I li vaig dir, mira, dic, escolta, el nano també podria fer un esforç. No? I és que el nano tenia 82 anys. Bé, això, que és una molt bona notícia, vull dir, no només. Vull dir, en certa qualitat de vida, si tens 100 anys i te'n vols anar pel teu propi peu, vol dir que la cosa no es dona malament. Però vol dir que aquesta senyora, si és que va treballar potser fins als 65 anys, i en té 108, vol dir que ha viscut 32 anys més cobrant una pensió. Llavors, fem una mica de números. En l'any 2015 hi havia 4 treballadors per cada persona jubilada. El qual vol dir que el 25% de la força laboral del país treballa únicament per mantenir aquesta senyora jubilada, aquesta persona jubilada. 25%. Això l'any 2015. Segons les nostres projeccions demogràfiques, l'any 2060 només hi haurà 2 treballadors per cada persona jubilada. La qual cosa, feu els mateixos números, vol dir que el 50% de la població laboral estarà treballant únicament per mantenir la gent que està jubilada. I l'altra meitat tindrà que treballar per totes les altres coses, per fer carreteres, per la sanitat, l'educació, la defensa, per comprar els tancs, per tot els funcionaris. Això ho hem de sostenir la meitat. I l'altra meitat només la gent gran i les pensions. Vale? Clar, això és un problema. No cal ser un geni de les matemàtiques per veure que no funciona. Es té que fer alguna cosa. O sigui, en l'informe en què es deia això dels 4 i dels 2 treballadors, que és el que es diu el Aging Report, és un informe que fa la Comissió Europea cada 2 anys per veure quin serà l'impacte de l'envelliment de la població en les finances públiques, hi havia una projecció demogràfica de la població europea. La Unió Europea actualment té 507 milions d'habitants. No, 507 milions d'habitants? Sí, 507 milions d'habitants. Se suposa que pujarà fins als 526 entorn de l'any 2030 i després baixarà paulatinament fins als 517. Això si hi ha migració. Si no hi ha migració, si no hi hagués gent nova que arribés,
Europa perdria 100 milions d'habitants d'aquí al 2060. I una gràfica que és bastant colpidora, que és una línia blava amb emigrants i una vermella sense emigrants. Per això us deia al començament que, des de la meva perspectiva, els migrants els necessitem, sí o sí. Va? No sé si ho compartim, tenim algun comentari, si de fora o no. Per què? Una de les coses que estem observant actualment és que estan sortint moviments polítics a altres països, també el nostre, i el nostre poble de Catalunya, que tenen com una de les principals banderes polítiques el dir hem d'aturar la migració. Ho heu vist en el debat sobre el referèndum de sortida de Gran Bretanya, el principal argument era no volem que arribi més gent aquí, no? Que no sigui britànica. No? A les eleccions a Holanda, la força que es pensava que podia ser la més votada, que el partit d'un senyor que es diu Wilders, defensava literalment això, aturar l'arribada de migrants i fer-ho com a cosa. I aviat tindrem eleccions a França, on el partit que té, aquest serà el més votat, és el Front Nacional, defensa exactament això. Llavors tenim que hi ha una realitat demogràfica que és incontestable i hi ha una realitat política que és preocupant, almenys des del meu punt de vista. Això també hi ha altres llocs, eh? A Alemanya hi ha una cosa que es diu Alternative for Deutschland, que bàsicament el que diu és hem de buscar altres maneres d'encabir aquest problema. Clar, això s'ha vist amb altres fenòmens que també s'estan produint a Europa i que també són preocupants, lligats a l'arribada massiva de refugiats. Perquè entre els països que s'oposen més fortament a l'arribada de refugiats estan precisament els països que no han rebut un refugiat en la vida. Vale? Especialment països de l'est o països amb una política de migració molt, molt limitada. No? I ens diuen, no volem que arribin els emigrants. Que els coneixeu, que saps com són i tal. No, és que no sabem com són. No són de la nostra gent. I això és una mica preocupant. Llavors, bueno, davant d'aquestes dues realitats, demogràficament cal que arribi gent de fora, però que culturalment això provoca una sèrie de resistències, es té que fer una política de migració. I llavors aquesta política de migració, quins elements pot tenir sobre la taula? Perquè hi ha un altre, efectivament, un altre detall que jo crec que també és important destacar, i és que en molts països pobres, es veu la Unió Europea com el lloc on aixecarà per desenvolupar-se, no? I els països pobres del sud nostre, Àfrica, que és on hi ha més pobres, de fet, doncs aquests veuen Europa com el lloc a venir. I com la diferència és tan gran entre Europa, la primera economia del món, i el continent africà, sobretot l'Àfrica subsahariana, on el nivell de desenvolupament en tots els sentits és molt baix, i és on ho tenen més fàcil per arribar als Estats Units ho tindria molt més complicat, estan intentant arribar de forma algunes vegades desesperada, la qual cosa ha generat una forma de crimen organitzat que és molt, molt preocupant, que és el del tràfic de persones. I segons xifres que em va donar un expert en política d'interior, el tràfic de persones com a negoci estava començant a superar el tràfic de drogues amb els elements de crimen organitzat. I això vol dir que es belluguen molts diners en això i que hi ha molta gent molt interessada en aprofitar-se d'aquesta gent que vol una vida millor, posant-nos, com sabeu, en barques que no estan preparades per navegar a mar obert i que moltes vegades no arriben enlloc. Perquè si el flux de persones que arribava per la ruta de Grècia eren sobretot demandants d'asil, la que estem veient arribar ara, per la ruta Líbia, són sobretot refugiats socials. Són gent de l'Àfrica subsahariana que vol venir aquí per tenir una vida millor. Llavors també s'ha de fer alguna cosa per combatre aquest fenomen, el del crim organitzat que es dedica al tràfic de persones. No? És un altre element que s'ha de dir. I s'ha de evitar, evidentment, que mori gent en el mar com està morint actualment a gran escala. No? Bé, aquests són una mica els elements del problema i quines podrien ser les solucions. Bé, d'una banda, caldrà que canviïn moltes coses. En primer lloc, es té que desenvolupar sistemes legals en la que, legals, regulats i segurs, sobretot, en el que algú que vulgui venir a millorar la seva vida venint a Europa pugui fer-ho.
Com dèiem, aquí tenim necessitat de molta mena de gent. Imaginem que el que necessitem són enfermeres. Doncs una de les coses que ajudaria la Unió Europea és que a les delegacions de la Unió Europea o dels Estats membres s'expliqués a la població que vol venir a la Unió Europea que fan falta enfermeres i que si un té el títol d'enfermera té moltes possibilitats de trobar una feina a la Unió Europea i de venir amb un contracte i amb una targeta blava que seria l'equivalent de targeta verda europea. Llavors el que es tractaria una mica seria de crear els mecanismes perquè això fos possible. Regulant els fluxes perquè fos raonable, per donar una oportunitat a aquesta gent que vol fer una aportació positiva, a que la faci. I a més, permetent que gent que està disposada a gastar bastants milers d'euros en pagar a un traficant de persones perquè el porti fins a les nostres fronteres, invertir aquests diners en la seva pròpia formació de manera que pogués arribar aquí de forma legal. Això seria una de les coses que s'explica. Però també hauríem de canviar nosaltres. Hi ha un gran debat, podem tenir-lo després, si voleu, sobre si els emigrants que venen s'han d'integrar a la societat a la que venen. I és indiscutible que si una persona ve d'un altre país al país que l'acull, ha de respectar les regles del país que l'acull, les lleis, el que vosaltres estudieu. Però això és una cosa molt diferent és que tingui que culturitzar-se segons el país en el que ve. Ell pot fer, o ella, una aportació positiva a la cultura del país al que arriba i la societat que l'acull, sobretot si l'acull a gran escala, ha de ser conscient que la seva societat no es quedarà amb una foto fixa de com era fa 30 anys i que anirà introduint coses noves en la seva societat, la societat evolucionarà. Ha d'haver un interès de que els receptors i els nou arribats entabreixin un diàleg que permeti la integració de totes dues parts. I això vol dir fer polítiques d'acollida, fer polítiques d'educació, fer polítiques de coneixement de les cultures que arriben. Jo fa poc vaig estar a Banyoles, i a Banyoles vaig anar a fer una xerrada al col·legi, i en el col·legi hi havia gent de tot el món, o sigui, hi havia gent africana, hi havia gent de països del nord d'Àfrica, hi havia gent oriental, i estaven tots estaven a la mateixa cultura. Ara sí, el que hi havia era un interès per part dels professors de l'institut de conèixer una mica quina era la cultura de cada un per poder entendre quines eren les seves necessitats del desenvolupament personal. Perquè això pot generar també tensions, i no cal anar tan lluny per això. Jo quan vivia a Bèlgica era director de la revista d'una revista per la comunitat espanyola que vivia a Bèlgica, que es deia El Sol de Bèlgica. Això és una contradicció in terminis, perquè a Bèlgica mai hi ha hagut sol, ni siquiera que sortia la revista. Segons les cròniques, l'última vegada que es va veure el sol a Bèlgica va ser l'any 61, però hi ha gent que pensa que es tractava d'un ovni, no està del tot clar que fos realment sol. Bé, en aquesta revista que es deia El Sol de Bèlgica, escrivíem articles en castellà i vaig tenir l'oportunitat de fer un estudi sobre el problema d'identitat que tenien els espanyols de segona generació, els fills dels emigrants que havien arribat. I aquests tenien autèntics problemes psicològics perquè es veien obligats a escollir entre la seva identitat d'origen i la seva identitat d'acollida. No? Se'ls confrontava a dir, tu ets belga o ets espanyol? Tu menges truita de patates o menges musclos amb patates frites? Tu t'agrada, jo què sé, la cultura andalusa, d'on venien molts, o t'agrada la cultura belga? I això creava una necessitat, per això, que hi hagués un cert diàleg i que hi hagués una capacitat i una oportunitat per aquesta gent d'escollir la seva identitat o de conservar les dues. I això són canvis socials que tindrem que també anar fent polítiques per anar-los acceptant. Això vol dir tenir en compte les polítiques de preservació de la llibertat religiosa, polítiques de conservació cultural. A Barcelona fa poc van celebrar l'arribada de l'any xinès, no? De la comunitat xinesa, van fer unes grans festes que estan molt interessants, no? I que hi hagi una mica de diàleg, de manera que ens anem fent la idea de que la societat europea serà diferent de la que actual. I si voleu, de moment ho deixo aquí i a partir d'aquí podem dialogar una mica, d'acord? Intentarem entrar massa en reglaments i en lleis, sé que m'encanten, però no? És una mica més parlar de emocions. I ningú els donarà de veure aquesta pobra gent, no? Però si ells volen veure... Voleu aprendre alguna cosa? No?
El d'un directe de pressupost aquí a Barcelona. Per aquí cadascú els paga el seu. Molt bé, no sé, si no, segueixo parlant. Jo ja... Sí, vinga. Yo creo que lo que ha hecho usted puede tener razón en cuanto, por ejemplo, a la necesidad que venga gente, de por ejemplo, de África, que sean enfermeras. Pero muchas veces la gente que viene no son enfermeras, ni son médicos, ni son profesores, ni son lo que se necesita. La gente que viene es la que tiene la gran necesidad, porque a lo mejor pasa hambre y está en las calles de las ciudades o en los campos. Entonces, claro, con esa propuesta yo no estoy tan de acuerdo, porque claro, la gente que más necesita venir aquí es la que menos preparada está a veces. Entonces... Estoy perfectamente de acuerdo contigo. Pero puesto en catalán, si vos, ¿eh? Sí, es que no, porque es un millón en castellà, però... Però com estem parlant de multiculturalitat, sí, sí, que convenien anar canviant de llengües, cap les que pugui. Tens raó, però moltes vegades el que fa falta a la nostra societat no són enfermeres, no s'han fet. El que falta a la nostra societat és gent amb una capacitat relativament limitada per venir a fer coses com la collita, no? La collita de pomes, i la gent que coll pomes no tenen que ser enginyers, no? O necessita gent que cuidi gent gran. Aquí la formació que necessites és bastant més bàsica. Però això és una cosa que he comprovat personalment. Vull dir, a Espanya tenim una taxa d'atur de quasi el 20%, afortunadament ha baixat en els últims anys. Els meus pares, el meu pare té 91 anys i la meva mare té 86. El meu pare ha tingut un ictus i necessita que el cuidi contínuament. Doncs vaig buscar una persona, tres persones de fet que van rotant, que pogués cuidar-se dels meus pares. I vaig entrever, o sigui, vaig anar a diverses agències, vaig entrever bastanta gent, i anava a donar un contracte, i anava a donar un salari, que espero que fos, no sé, evidentment no és el salari del ministre, però que estava bé. Quants espanyols creus que es van presentar? Crec que pocs. Diu, ja t'ho dic. I es va presentar gent de molts països, es va presentar gent africana, gent russa, una metgessa russa es va presentar, i gent d'Amèrica Llatina sobretot. Aquesta feina, i una gran necessitat de gent que pugui fer aquesta feina. Ara, jo crec que és molt... Per una persona d'Àfrica que vol venir cap aquí, si digués, jo vull venir i he fet curs de cuidadors de gent gran, encara que sigui un mes de formació, jo crec que hauria de tenir una possibilitat més fàcil d'arribar que simplement una persona que pot pagar diners a un traficant de persones. Els diners que es paga a un traficant de persones són xifres bastant importants. A vegades a Àfrica hi ha poblats que agafen els estalvis de tothom i intenten donar-li a aquestes persones perquè arribi fins a Europa i pugui ajudar des d'Europa en el poblat. Així que, vull dir, estem parlant de volums de diners que són bastant importants. Llavors, han d'entendre també que la gent que vol venir és la que més ho necessita, és cert, però l'interès europeu també ha d'estar sobre la taula. Hem de rebre la gent que també ens interessa a nosaltres i que també volem a la societat que vingui. És com es fa a tot arreu. Llavors, això no treu que s'hagi d'ajudar la gent que té necessitat, i la Unió Europea, com sabeu, és el principal donant d'ajuda humanitària del món. El 56% de l'ajuda humanitària que es dona al món ve de la Unió Europea. El segon país que dona més, que és els Estats Units, dona 22% de l'ajuda humanitària global. És a dir, que sí que es fa molt per ajudar a la gent que ho necessita. Evidentment, amb l'ajuda humanitària no pots resoldre tots els problemes del món. Això també està clar. Se'ls ha d'ajudar, això està claríssim, però no podem rebre tots els pobres de la Terra. La Unió Europea té 500 milions d'habitants, a la Terra n'hi ha 6.000 milions d'habitants. Vull dir, hi ha límits també. Però jo crec que poden venir molts més. I això no ens exclou de tenir que ajudar la gent que ho necessita més. Quines més preguntes té la gent? No? Són tertúlies una mica silencioses aquestes, però... Sí, bueno, altres vegades hi havia més. Perquè és la primera. És la primera d'aquest curs, sí. Una de les qüestions, si permeteu intervenir, una de les qüestions que crec que ara mateix potser des de... els ciutadans i ciutadanes europees, és aquesta percepció de crisi que tenim tan interioritzada i que potser ens fa pensar que rebuig a les persones més pobres, perquè
realment Europa necessita aquestes persones, però no sé si Europa està, o els estats de la Unió Europea estan prou preparats. No? Per exemple, en Espanya hi ha un Real Decret de l'any 2012, no? Que exclou a determinades persones migrants, no? Sense papers, a no tenir targeta sanitària, per exemple. No? Llavors, clar, dius, per una part sí que hi ha aquesta idea, no? De necessitat, però per l'altra, els estats realment el que fan és barrar les portes, no? Que aquestes persones puguin arribar. Pensant també que són les persones que no sempre són les més pobres, sinó que els que migren són els que tenen més capacitat de resistència. Vull dir, els pobres, els malalts, la gent gran, els nens, són els últims que migren en aquests circuits migratoris. Això és la realitat. No? I tot i així, tampoc els estats, molts estats de la Unió Europea, no sembla que posin, no, els mitjans necessaris potser per acollir aquesta idea de necessitat, no? Sí, però estem parlant, sí, entenc el que vols dir. Hi ha gent que necessita que aquest se'ls té que ajudar també. Si ets pobre a Níger i a més de ser pobre ets vell i estàs malalt, tens moltes menys possibilitats d'arribar. Si ets pobre a Níger però és jove, estàs bé de salut i a més et donen els diners per pagar a qui et pugui portar fins a la costa de Líbia i pujar-te amb una patera, tens més possibilitats d'arribar. O sigui que aquí, també dins de la gent que arriba, pot haver una discriminació. Es tenen que fer polítiques, per exemple, de reeducació familiar. Si aquest aconsegueix arribar i vol portar els seus pares perquè estan malalts i els vol cuidar un cop, ella està contribuint també a la societat amb el seu treball, doncs hauria de tenir la possibilitat de fer. També s'han de desenvolupar en la política migratòria polítiques de reeducació. I es té que, jo crec, això és una opinió personal, però jo crec que, es té que deixar la porta oberta que si tu vens a una societat i vols fer una contribució positiva i la fas, i treballes, i pagues els teus impostos i compleixes les teves obligacions com a ciutadà, al cap d'un període de temps has de tenir una esperança legítima a poder gaudir també dels drets. Perquè l'altre dia vaig anar a una reunió que estava una cosa que es diu Cresol. Cresol és un grup que ha fet el Partit Socialista de Catalunya perquè els emigrants que arriben puguin fer la seva aportació al debat polític. A Convergència tenen una cosa que es diuen els nous catalans i altres, cap partit polític que un grup de gent emigrant que... Bé, doncs quan vaig anar en aquest Cresol va haver un senyor que em va dir una cosa que a mi em va colpejar bastant, que era el senyor. Deia, jo porto 40 anys vivint a Catalunya. Era un senyor quatorian. Porto 40 anys vivint a Catalunya. Porto 40 anys pagant impostos a Catalunya. Cada vegada que demaneu una cervesa, hi ha un 21% dels diners que pago per la cervesa que se'n van a les administracions públiques. Porto 41 anys pagant l'impost de recollida d'escombraria, respectant les lleis del país, fent el que em toca com a ciutadà. I no puc votar. En canvi, hi ha gent de pares catalans que s'han anat a viure a Canadà, posen per cas, que mai ha vist Catalunya, però que com els seus pares són catalans té nacionalitat catalana, i aquest senyor des de Vancouver, posen per cas, pot votar a les eleccions del Parlament de Catalunya. I jo, que fa 40 anys que vinc aquí, no. Això tampoc em sembla que no. O sigui, ha d'haver a les polítiques d'integració l'expectativa legítima de poder adquirir un dia la nacionalitat. Clar, això també, potser podríeu dir quin seria el bon moment perquè es fes això, no? Ha d'haver un període de temps en què el ciutadà demostri que té voluntat de contribuir al conjunt de la societat. I això jo crec que és important. Però aquesta expectativa legítima de poder gaudir dels mateixos drets que gaudeix la gent que està treballant amb ell, s'havia de posar sobre la taula amb una cronologia, amb un període de temps que fos relativament raonable. Jo crec. Si voleu, podem parlar una mica dels refugiats, que és l'altre tema que la gent junta. Perquè el debat que s'ha produït, jo he tingut gent manifestant-se davant de la representació, i alguns fins i tot acampant, era per la manera com s'ha tractat els refugiats, més que els migrants. Tot i que, insisteixo, totes dues realitats són molt similars. Però, des d'un punt de vista, és diferent. Perquè hi ha hagut moltes coses que s'han criticat, i una de les coses que es creu que es podria haver fet millor,
No, però que la gent vol saber una mica més quina ha sigut la reacció de la Unió Europea a la política de refugiats, aquesta última crisi de refugiats. Us sembla bé que parlem d'això? Sí? Sí. Bé, després. Jo crec que una pregunta antes de canviar de tema. Hemos hablado sobre el tema de las políticas o de crear formas de reagrupación familiar, ¿no? Cuando la gente llega aquí y todo esto, pues bueno, para un hecho con su familia, sea una persona adulta o un menor, ¿no?, que quiere reintegrar a su familia. El problema es que estas políticas normalmente se suelen desarrollar, o estas acciones se suelen desarrollar cuando una persona ya está regular en el país. Vale, referente a la regularización de estas personas, yo creo que sí que sería primordial intentar reforzarlo, ¿no?, un poco más, porque claro, no se pueden crear estas políticas, o se crean, pero no se desarrollan, porque no, primeramente no se inserta a esta gente. O sea, en el momento en que entran, solemos decir que sí, que las fronteras están abiertas, los dejamos entrar, pero no los proveemos de que puedan desarrollarse dentro del país. Luego decimos que están de forma irregular, ¿no? Porque ilegal me parece, bueno, el tema ilegal es una documentación, una persona no es ilegal, ¿no?, desde mi punto de vista, en ningún país. Entonces, ¿no sería más fácil reintegrarlos, ayudarlos, una vez se les deja entrar, facilitarle el acceso a la tramitación legal, tengan o no tengan un trabajo, ya que están aquí? Porque se deja todo muy condicionado a que tengan un trabajo, ¿no? Entonces, ¿cuál sería la política? ¿Fomentar en las empresas la contratación de inmigrantes que ya hayan llegado al país? O directamente dejarlo, o sea, ayudarles a regularizar su situación, aunque no tengan una relación laboral? Porque creo que todo está muy condicionado al tema laboral, ¿no? Entonces, si no tienes trabajo, no puedes tener documentación. Si no tienes documentación, no puedes reintegrar a tu familia. Es toda una cadena en la que lo único que nos llenamos la boca es decir que sí, que dejamos pasar a los inmigrantes, no los regularizamos, y como no los regularizamos, pues bueno, están aquí, pues es una forma como de ponerlo, sí, van a delinquir, van a hacer un montón de cosas para buscarse la vida, ¿no? Porque yo también lo haría en otro país. Si el país me deja pasar pero no me provee de nada, ¿cómo puedo yo desarrollar mi vida en ese país? No, claramente. Pero vamos a ver, el primer punto es que el país tiene que dejar de entrar en el país. Eso pasa en todos los países. En Níger. Cuando trabajaba de portavoz de ayuda humanitaria, con la Comisión de Ayuda Humanitaria. Pues incluso cuando vas al país más pobre del mundo, hay un control de frontera con un tipo que te dice, enséñame su visado para entrar en mi país. ¿Por qué? Porque los gobiernos efectivamente tienen derecho a saber quién entra en su país para hacer qué. Esto es una función esencial de cualquier gobierno, el control de la gente que hay dentro. Todos vosotros, a l'Estat o a les autoritats saben perfectament qui sou, on viviu, què feu, quins són els vostres ingressos, quines són les vostres necessitats, etc. Esteu totalment controlats. I quins impostos sou pagats? Si no els pagueu, immediatament us vendrà una carta dient o una multa o que sigui, esteu perfectament controlats. I això que val per vosaltres, val per qualsevol altra persona que vingui. Pots dir en català, què importa? Sí, no, por supuesto. Sí? Vale. O sigui, serveix per qualsevol altra persona que vingui. Vale? Ja està clar. I entre altres coses, el que vol és que hi hagi una contribució a la societat. Una contribució que la manera més òptima de veure-la seria treballant, perquè en el moment en què tu treballes, pagues els impostos que et donen dret a rebre uns serveis i contribueixes al conjunt de la societat. Per això, moltes vegades el permís de residència va lligat al tenir un contracte de treball. I això va fins i tot per l'interior de la Unió Europea. Sabeu que dins de la Unió Europea teniu les quatre llibertats, llibertat de persones, capitals, serveis i productes, i però el que hi hagi llibertat de moviment de persones, si vosaltres aneu a un altre país de la Unió Europea, teniu dret a viure en aquell altre país de la Unió Europea com qualsevol altre ciutadà, sempre i quan contribuïu a la societat. O, si no treballeu perquè vosaltres porteu els vostres diners a aquella societat, ho teniu que provar. O perquè teniu un contracte de treball i esteu contribuint amb els vostres impostos. Però sí que això és normal, jo crec que és correcte. Dit això, si jo com a ciutadà espanyol estic aquí i resulta que el meu pare, jo ciutadà espanyol, viu a Argentina i el vull portar, com a ciutadà espanyol tinc dret. I tinc dret fins i tot a demanar que se li doni la nacionalitat al meu pare que potser és argentí, si sóc ciutadà espanyol. Perquè és una cosa que va anexa a la ciutadania. Vale? Això no treu que els estats membres, que són els que tenen la competència, puguin desenvolupar programes de reunificació familiar amb persones que no tenen la nacionalitat, però que tenen un permís de residència, un NIE. No? Per què? Per què decideixen fer-ho d'aquesta manera? Òbviament,
quan tu fas una política d'aquestes, qualsevol política que facis, és una cosa que és l'estudi d'impacte. Dius, molt bé, faré aquesta política, permetre la reunificació familiar. Quin impacte tindrà això a les meves finances? És una part que, si permetre la reunificació familiar, ve una senyora o un senyor, ven els pares d'aquesta persona, que estan grans i estan malalts, tindran dret a la sanitat pública i això en tindrà un cost. I has de fer una mica els números, especialment en temps de vaques flaques, com l'actual, no? I per això abans d'una d'aquestes polítiques es mira molt si això és sostenible econòmicament. Jo sempre hi ha una certa reticència a calcular una mica com s'han de fer aquestes polítiques de manera que es garanteixin els drets de la gent d'una manera que sigui sostenible també des d'un punt de vista econòmic. No? És difícil trobar el tema mitjà, perquè clar, els valors sí que es posen sobre la taula i tenen que posar-se sobre la taula i han de defensar-los, però han de defensar-los fins al punt en què es poden defensar, en què arriben a defensar-los. Moltes vegades es poden fer lleis i després no tens la possibilitat d'enforçar-les. I has de trobar l'equilibri just entre el que es vol fer i el que es pot fer. Jo personalment soc de l'opinió que tenim capacitat de fer més en aquest sentit. Que es podrien fer per polítiques una mica socials una mica més generoses. Però penseu una cosa també. La Unió Europea té el 25% del producte interior brut global. ¿Vale? Una quarta part de l'economia global és la Unió Europea. En canvi té el 50% de la despesa social global també. Les polítiques socials d'Europa són les més generoses que hi ha en el món. Això fa que les comptes dels estats membres sempre estiguin sotmeses a un fort estrès, perquè tenen polítiques socials molt generoses. La sanitat aquí, tu et poses malalt, et trenques una cama, tens un càncer i tens un tractament de molt bona qualitat absolutament gratuït. Això no passa a cap altre país d'Europa. És un gest i és una conquesta social. Però ja sabeu que això després té tensions pressupostàries. Ho hem vist quan ha arribat la crisi. S'han hagut de fer retallades molt fortes en aquells capítols en què la despesa era més alta. No? I clar, aquestes coses tenen que calcular molt bé, perquè si no pateixen tots, no, després. Llavors, entenc el teu punt de vista, però ja t'hi vull dir, cada estat membre té que veure una mica fins on pot arribar. I després hi ha altres problemes, que és en el tema de la reunificació familiar. No sé si us he de parlar del que es diuen els matrimonis de conveniència. És una altra manera d'obrir la porta a que entri gent, no? Diu, miri, ningú pot prohibir que et casis, però la cosa que és sospitosa, si una mateixa persona es casa 6 vegades en 3 anys, amb 3 persones diferents, el temps just perquè pugui quedar-se a viure. Bueno, pero de todas maneras, las políticas de reagrupación te exigen un tiempo mínimo en el que no te hayas casado. Obviamente. O sea, no es que me caso y ahora voy, sino hay unos requisitos como, por ejemplo, un año de patrimonio, convivencia bajo el mismo domicilio. Quiero decir que hay una serie de requisitos, ¿no?, que no están... Obviamente. Obviamente pasa, ¿no?, pero bueno, que ya están al tanto también, ¿no? Pero vuelvo a lo que decía antes, tienes que encontrar el justo equilibrio para impedir los abusos, pero también para garantizar los derechos. Entonces, en política y en derecho supongo que es lo mismo, nunca hay un blanco y negro. Siempre se tiene que encontrar un término medio, un equilibrio, que después se va ajustando a cada realidad, ¿no? No, fácil no debe ser, si no lo harían mucho mejor de lo que lo hacen, desde sí. Luego. Y después está el tema de la preocupación política. El miedo a que surjan frentes nacionales en el país donde vivimos. Y eso desde mi punto de vista, la mejor manera de combatirlo es con educación. Y ahí el tema de emigración y política educativa está estrechamente ligado. Porque el que los niños se conozcan entre ellos gente de distinta cultura. El que en las escuelas públicas las clases sean mixtas, que no se hagan grupos aparte para gente aparte. Este tipo de cosas ayudan muchísimo a la integración, pero no en el sentido de asimilación. Integración en el sentido de conocimiento mutuo y de comprensión de las realidades de los demás para crear una cosa nueva que será la siguiente sociedad en la que estaremos viviendo. Que será distinta, pero distinta no necesariamente significa que tenga que ser peor, puede ser mejor que sea distinta. Os pongo un ejemplo, si me permitéis. El otro día me entrevistaron, perdona, torno otro cop al cap de pesca, ¿vale? Em van entrevistar una ràdio llatina, ¿vale?
dic, fantàstic, una ràdio llatina. I vam estar parlant de dansa, de balls. I em pregunta, i m'han dit, diu, vostè sap quanta gent està apuntada a cursos de sardana? No tinc ni la merda idea. I m'han dit, no sé quants. Diu, sap quanta gent està apuntada a classes de tango? Pues eren no sé quants multiplicat per 100. A classes de salsa, no sé quants multiplicats per 300, m'entens? A classes de bachata, no sé quants multiplicats per 500. I dius, aviam, i al principi jo em vaig sentir una mica ofès, com és possible això? I si em vaig donar compte que jo no he fet mai en la vida un curs de sardana, però he fet cursos de tango i de salsa. I per què? Que no surti d'aquí, eh? Que poda la càmera aquesta. Perquè em diverteixo molt més ballant la salsa que ballant la sardana, no sé què. És la meva música, l'emoció no sentir la Santa Espina, el que vulgueu, però... I és que Catalunya ha perdut perquè hi hagi catalans ballant salsa i ballant tango? Jo crec que no. Jo crec que no. Hem de conservar la sardana, per suposar que l'hem de conservar. I l'hem de potenciar i us animo a tots. A dues coses, una, a tenir fills, que haguem de trencar molt de natalitat d'aquest camí, i la segona, a ballar sardanes. En balleu sardanes tots. Ara, jo no posaré a ningú ni a Madrid perquè aneu a una classe de salsa. Doncs per què? Pues perquè la salsa és... està molt bé, a mi m'agrada molt ballar la salsa. És que Catalunya ha perdut amb això? No, ha guanyat, jo crec que ha guanyat. És que la Catalunya d'ara és diferent de l'any 1911? Segur. Sí. Per molts motius, entre altres, perquè la gent no només va escoltar. Jo crec que és bo. Jo personalment crec que és bo. A més, i hauríem de començar a ficar-nos aquesta idea en el cap. Aviam, fa uns anys a Tarragona, doncs, podia anar a restaurants de cuina catalana i probablement a cap altre restaurant. Jo estic segur que podeu anar a restaurants de sushi, a menjar un kebab, sí, és veritat, no? A John Ceviche, a pasta italiana, el que vulgueu. Tot està una mica... I això és dolent? No. Jo crec que és molt bo, és enriquidor. Oi, és enriquidor? Jo veig enriquidor, no sé per què. Ara, això crea partits polítics com el Front Nacional que et diu no, Catalunya ha de ser tot sardana, barretina i... Doncs no, jo crec que hem de preservar la nostra, hem de preservar la nostra identitat, l'hem de potenciar, hem d'intentar recuperar el gust de ballar la sardana, que el deu haver, però alhora hem d'estar oberts a altres coses que vinguin, no? La Jasmina no balla sardana, està molt bé. Tu sí, molt bé, així m'agrada. El ball de bastons és el que és una mica més perillós, no? Ai, em sembla que m'ho ball de bastons. Ara quan venia cap aquí, per la Rambla, he vist l'escultura aquesta dels castellers que heu ficat, que abans no hi eren, no? Aquestes... Sí, per fer-ho. Però l'he vist i m'he emocionat, està molt bé, és un grup escultòric amb molta gent, amb cap de colla, fent crits, que això és, dius, oh, que bé, el dels castells, quina cosa més xula. Xinos, efectivament. A la plaça de Torres de Tarragona veuen una colla xina, sí o no? Sí, sí. Doncs això és bo, és que els xinos tenen que dir, Déu meu, els catalans que ja estan culturitzant, no. Jo crec que és bo. Hi havia molta gent que s'aquejava, que no estava d'acord en que participessin xinos. Quan ell no estic d'acord, però hi haurà molta gent que estava en contra. Bé, doncs això és un problema. Sí, clar. Jo crec que és un problema. El problema seria que passés el que va passar al Japó als Jocs Olímpics de Tòquio. D'acord? Que van els japonesos tots junts i diuen volem el judo com esport olímpic. D'acord? I es presenten el judo i els donen la medalla de bronzo. La medalla d'or se'l veu un belga. Espectacular, no? Va passar. Clar, dius, és una afrenta nacional. Seria dramàtic, entens o no? Que vinguessin els xinos, ens aixequessin un 3 de 10 amb forra i patada a la lluna i les nostres colles no arribessin. Però bé, per què no? Per què no ho fem? Jo crec que és molt... Jo crec que és molt important que ens obrim a altres coses. Mireu, el lema de la Unió Europea és units en la diversitat. I units en la diversitat vol dir que som 28 estats membres, que cada un és el seu pare i la seva mare, completament diferents, tenim tres grafies diferents,
Mireu, teniu euros aquí? Jo traig un bitllet d'un euro, d'acord? Vale? Fixeu-vos el bitllet de l'euro, que està la grafia dels 20 euros. Els 20, per cert, són números àrabs. Això també és important recordar-ho. Però les tres grafies que està escrit la paraula euro són tres grafies diferents. Tenim grafia llatina, grafia cíclica i grafia grega. Això és un problema? No. Això és una riquesa. Bé, bueno, 20 euros no és molt riquesa, però... En fi, i si mireu aquí, teniu les tres sigles del Banc Central Europeu escrites en 14 maneres perquè no és BCE, Banc Central Europeu, sinó que hi ha tota mena de convencions de lletres, incloses les lletres en cirílic i en grec. I això jo crec que és bo. A la Unió Europea sabeu que tenim 24 llengües oficials? No, que avui ets un 1.900. Ets un 1.900? Ostres, mira, ja penso una cosa a l'altre. Molt bé, m'he perdut una mica, ja no sé què està parlant. De castellers, sí. Jo crec que... Sí, els 5 minutets aquests que queden, si poguessis apuntar alguna cosa sobre el tema del refugiat. Jo voldria que votéssim una proposta. Jo proposo que el Europe Direct demanen a l'Ajuntament de Tarragona un pressupost per convidar a beure cerveses als estudiants que venen. Jo ara em sento culpable, o sigui, l'únic tio que està bevent és el que no hauria de prendre el cop. Però això no havia passat els altres cops, eh? És la primera vegada que ens passa. És la primera vegada que s'ha vingut tertúlia i estan una mica tibis. Les altres vegades els altres alumnes havien demanat... Convidareu una altra d'aquestes o no? Us sou avorrit tant que direu, no? Parlen aquí de castellers xinesos. Refugiats. Val, molt ràpidament. El tema refugiats. Hi ha refugiats perquè hi ha una guerra. La pitjor guerra que hi ha en el món en aquest moment està a dues hores d'aquí. La Unió Europea sempre s'ha enorgullit de que ens van donar el Premi Nobel de la Pau el 2012 per haver aconseguit una cosa que no passava a Europa des del segle III després de Crist, que són 70 anys seguits de pau. I això ha fet que la vostra generació ha nascut amb la pau i el que és la guerra és una cosa que probablement ignoreu, i tant de bo sempre la ignorem. Jo vaig tenir que fer el servei militar, no sé si hi ha algú altre que va tenir que passar per aquest tràngol, però bueno, si no... Tu vas tenir que fer el servei militar, regidor, o no? Em va sortir. No vaig objectar. Ah, ben fet. Vaig ser amnistiat, jo. Vas ser amnistiat i tot? Fantàstic. Però bueno, era una cosa que existia, el servei militar era una cosa que existia i en la que hi havia gent que feia objecció de consciència. I quan estàs amb una escopeta i un casco per la muntanya, doncs compte que un soldat és un individu, un senyor o una senyora, perquè ara es faci el servei militar per fer les noies, que té moltes possibilitats de no sortir-se. Bé, a Síria aquesta qüestió és la pitjor guerra que hi ha en aquest moment. I aquesta guerra ha generat, en aquest moment hi ha quasi 4 milions i mig de refugiats. La resposta de la Unió Europea en aquest problema, com el de totes les guerres, ha sigut donar ajuda humanitària. I qui més ajuda humanitària ha donat als sirians ha sigut la Unió Europea, de llarg. La Unió Europea, entenent les institucions europees, més els Estats membres. I penseu que els 4 milions i mig de refugiats sirians són els que estan millor. Els que estan realment en problemes són els 17 milions i mig de desplaçats interns i de gent que està en zona de setge que hi ha dins de Síria. I aquests són una mica cap a on ha anat l'ajuda humanitària al començament. És cert que aquests 4 milions i mig de refugiats no estan tampoc per tirar cues, per dir-ho així. Sí. S'han distribuït en els països, com a qualsevol guerra, més propers a Síria, que serien Líban, Jordània, Iraq. Aquí el drama és doble, perquè Iraq té la seva pròpia guerra. Hi ha refugiats que estan a camps de refugiats fugint de dues guerres a la vegada. Estat Islàmic està a tots els llocs. I a Turquia, que és el país que ha rebut més refugiats. Llavors, resposta número 1, ajuda humanitària. Però la guerra ja fa 6 anys que corre. I molts dels refugiats que estan a camps de refugiats, fins i tot amb l'ajuda humanitària que ha rebut de tot el món, han vist que la possibilitat de tornar a Síria, que seria el que voldria la major part de refugiats, per això es queden els països de Midraf, no... Saps què? De les possibilitats i van decidir intentar anar a Europa amb la idea també de fer una nova vida.
I això es va disparar sobretot a partir del mes d'agost del 2015, va? Que el nombre de refugiats es va multiplicar amb un 475%. Va haver un dia del mes d'octubre del 2015 que a Grècia van arribar 10.000 refugiats en un dia. 10.000. Quants habitants de Tarragona, Marta? 130 de Mastades. És un 10% de la població de Tarragona va arribar en un dia a Grècia. I els altres dies van seguir arribant. Eh? La mitjana d'arribades de refugiats al setembre i octubre del 2005, us ho puc dir en un moment, era de 6.229 refugiats, quasi 7.000 refugiats al dia. Anaven arribant a Grècia. Per donar-vos una idea de què això significa, el president Puigdemont va enviar una carta al comissari Avramopoulos, que és el que porta el tema de migracions i refugiats, oferint que Catalunya rebés 4.500 refugiats per tot el territori català, 7 milions d'habitants. Grècia en té 10 i rebia el doble del que ofereix l'oferta del president Puigdemont al dia. I la carta de Puigdemont va rebre una contesta del president Avramopoulos dient: moltíssimes gràcies, sisplau, parli amb l'autoritat que té la responsabilitat de rebre els refugiats, que és el govern espanyol, perquè els rei. Llavors, aquests refugiats que arribaven a Grècia, Grècia va ser incapaç de controlar les seves fronteres i arribaven sense ni tan sols deixar les empremtes digitals, anaven a la Grècia continental i començaven a pujar per el que es diu la ruta dels Balcans. La ruta dels Balcans era entrar per Macedònia, que estava a la frontera en grega, després anaven a Sèrbia, de Sèrbia anaven a Hongria o a Eslovàquia, a Eslovènia, d'Hongria i Eslovènia arribaven a Àustria i d'Àustria intentaven arribar a Alemanya. Alemanya que va tenir una política molt generosa d'acollida de refugiats. La senyora Merkel, jo personalment crec que per la seva pròpia consciència, hi ha gent retorçada que diu que ho va fer perquè Alemanya necessita gent jove i tal, bueno, pot ser que hi hagi una mica d'això, però jo crec que ho va fer una mica per dir aquest drama es té que resoldre, va dir: a nosaltres rebrem refugiats i n'ha rebut 200.000, com a mínim, potser més. El que passa és que aquests refugiats seguien pujant, alguns anaven fins a Suècia. A Suècia va rebre diversos centenars de milers de refugiats. Quin és el problema? Suècia té 5 milions d'habitants, si no m'equivoco, que sí que és cert, ara no ho sabria dir en concret, potser ho podeu mirar a Google, quants milions d'habitants té Suècia. Però va haver un moment en què Suècia, que és un país petit, no va considerar que no podia rebre més, i va ser molt generós a rebre refugiats. Què és el que va passar? Suècia va tancar la frontera interna, Schengen. Schengen són espais sense fronteres, però en situacions extraordinàries es poden reintroduir controls fronterers. Va tancar la frontera en Suècia, entre Suècia i Dinamarca, entre Suècia i Noruega, i Dinamarca immediatament va tancar la frontera amb Alemanya, i Alemanya va tancar la frontera amb Àustria, i així és com un dominó. Àustria amb Hongria, Hongria amb Sèrbia, Sèrbia amb Macedònia, Macedònia amb Grècia, i tots es van quedar acumulats en allà. Llavors es van produir situacions com les del camp d'Idomen. Heu vist probablement imatges de TV3 del camp d'Idomen. El camp d'Idomen estava a sobre de la principal línia ferroviària d'extracció de mercaderies de Grècia cap al continent. No és per casualitat que estiguin allà. Ells el que volien era arribar a Alemanya, no quedar-se més. Molts dels que van intentar arribar des de Turquia cap a Grècia van morir en el mar. Val? És molt interessant tenir en compte que els traficants de persones, la vida de la gent amb la que treballen els importa un ral. Els fiquen a barques que no estan preparades per navegar en el mar. I molts morien al mar. Alguns intentaven creuar de nit. De fet, que a l'octubre del 2015 van haver 5.000 morts en el Mediterrani. Per això la gent deia que el Mediterrani era una tomba a mar obert. I això va suposar una crisi molt gran en molts països. Aquí potser tenim la sensació, perquè el que han fet és veure les imatges de TV3. Però pels que ho han viscut allà, era un problema realment seriós. Imagineu-vos que a Tarragona, la població de Tarragona s'incrementés un 10% en un dia. I que en 10 dies es doblés. Regidor, on ficaríem tota aquesta gent? S'haurien de fer cap. No, residencial, tenim això, encara tenim el llibre. Hi ha 15.000 pisos buits. Vull dir, no, que jo és una anècdota. Sí, però s'haurien de fer caps. S'haurien de fer caps
de la millor manera possible. Grècia és un país que ha patit la crisi econòmica d'una forma particularment dura i es va tenir. Llavors, aquesta era la dimensió dels problemes. Llavors, quina va ser la resposta europea? Per resumir una mica, el problema quin era? Hi havia un problema humanitari a Síria, hi havia un problema de control de fronteres a Grècia, però a altres llocs d'Europa també. La gent entrava sense saber qui era. Hi havia un problema humanitari que s'havia produït dins de les nostres fronteres, el territori grec i italià, però sobretot el grec. Hi havia camps de refugiats que tenien condicions pitjors que els camps dels que sortien. I després hi havia uns països que van ser molt generosos amb l'acollida de refugiats, mentre que altres països no van ser gens generosos amb l'acollida de refugiats. Davant d'aquesta problemàtica, la primera cosa que et ve al cap és que la Unió Europea, primera economia del món, amb 508 milions d'habitants, si hagués treballat junta, hagués pogut fer front a aquesta crisi molt millor que cada estat membre pel seu compte. Aquesta és la meva opinió personal. Teníem la possibilitat de fer-ho junts i junts ens en poguéssim haver sortit. És cert que fora dels països fronterers amb Síria, qui més refugiats ha rebut és la Unió Europea, d'allà, 1,5 milió de refugiats. Però això no treu que en podíem haver rebut molts més, des del meu punt de vista. Què és el que va fer la Comissió Europea? Bé, la preocupació número 1 era la gent que es moria en el mar, perquè això sí que era una cosa que era inacceptable. Com rescata la gent en el mar? Doncs les rescates amb allò que tens. I una de les coses que tenien és una agència que no estava pensada pel rescat marítim, que és Frontex. Frontex és l'agència de control de fronteres exteriors. Front és frontera, ex és exteriors. I es va triplicar els recursos de Frontex perquè poguessin rescatar gent en el mar. M'he pres la molèstia de mirar quanta gent ha rescatat Frontex fins a aquest moment. Quants diríeu? Digueu una xifra. Quants? 30.000. 30.000. Quin de mas? 520.000. Més de 500.000 de persones. I això és des de l'any 2015 només. 520.000 persones s'han rescatat. Aquests, evidentment, han vingut de la Unió Europea. Doncs aquesta va ser la primera preocupació. La segona preocupació, i aquesta era complicada des d'un punt de vista legal, era com es podia destinar l'ajut humanitari que està pensat per destinar-lo a l'exterior a l'interior de la Unió Europea. Perquè el problema que teníem era un problema humanitari a Grècia. Com es podia resoldre un problema humanitari a Grècia? Doncs van tenir que canviar la legislació europea perquè es pogués destinar fons humanitaris també a resoldre el problema de Grècia. I es van començar a fer programes perquè la gent que estava a Grècia estés a camps també, perquè a Grècia no necessiten la sort de Tarragona de tenir tants pisos buits, però en fi, també es van posar pisos, va haver un programa fet amb ACNUR, a més, per a reubicació de refugiats a pisos turístics i a hotels, de manera que tinguessin un sostre sòlid, no? Però molts van tenir que estar a camps, però a camps més dignes. Amb molta ajuda de molta gent, de moltes ONGs també. La gent va ser generosa en el conjunt de la Unió Europea, almenys donant diners. I es va millorar la condició dels refugiats a Grècia i a Itàlia. Però amb això no n'hi havia prou. Si nosaltres tenim que l'arribada de gent a Grècia seguia sent d'aquest ritme i la ruta dels Balcans, que és per on anaven, estava tancada, hi havia un moment en què no calia més a Grècia. Llavors, la Unió Europea va considerar que havia de fer dues coses. Primer, ajudar a Grècia i Itàlia, que eren els que rebien més. I per això va fer dos programes, un programa de recol·locació i un programa de reubicació. Resettlement i relocation. Reubicació vol dir que tu te'n vas als països on estan els refugiats i els ofereixes vies segures perquè arriben a Europa sense necessitat que visquin la seva vida pujant-se una barca que probablement no arribarà molt lluny. I vam començar dient, anem a portar-ne 23.000, així. La Comissió Europea ho va proposar als Estats Units. 23.000, vam dir, 23.000, que vinguin d'aquesta manera. Però després, els que ja havien arribat i que estaven amuntegant-se a Grècia i a Itàlia, va dir, anem a repartir-los entre tots els Estats Units. I per això va utilitzar un argument legal.
Perquè, clar, tu dius la solidaritat és una cosa que no es pot imposar legalment, no? La solidaritat és una cosa que té que sortir del cor. Jo vull ser solidari amb els meus socis comunitaris, no? Aquest, atès aquest problema, vinga, l'ajudarem, no? Però la gravetat del problema era tan greu que nosaltres volíem forçar una mica o empènyer els estats de l'estat. Hi havia la possibilitat, hi havia l'article 74.2 dels tractats que diu que si un país membre es veu sotmès a una pressió migratòria molt forta, la Comissió Europea pot proposar un mecanisme d'alleugerir aquesta pressió amb un repartiment entre els estats membres. I vam fer una proposta en la que donava quatre criteris per repartir refugiats d'Itàlia i de Grècia entre els estats membres. Aquests quatre criteris eren producte interior brut per càpita, o sigui, el més ric rebia més refugiats, població, els més populars rebia més refugiats, aquests dos comptaven pel 80% de la decisió, i l'altre 20% eren si havien rebut bons refugiats en el passat i si tenien un índex d'atur molt alt. Però aquesta és la nostra proposta. Amb aquests criteris, a cada país li toquen tants. I ho vam presentar al Consell Europeu, al Consell de Ministres, als estats membres, no? Que van dir, no, aquest mecanisme no ens agrada, ja farem nosaltres un mecanisme voluntari. Pues, feu-lo, però arribeu a la mateixa xifra. La xifra eren 160.000, tampoc és que sigui una xifra desmesurada, no? Jo no ho veig desmesurat, de la manera no ho veig 100.000. Doncs bé, els estats membres van dir que no estan d'acord ni amb la xifra ni amb el mètode, però que es comprometien, ho firmaven amb un paper, es comprometien a rebre tants cada un, no? Molt bé. Farà compromís, farà la roda de premsa i després els refugiats no arriben, no? Vull dir, les xifres de... Les xifres, mira, les he apuntat, és que són molt tristes, no? Dels 60.000 que haurien de ser recol·locats, se n'han distribuït una mica més de 16.000. És a dir, un 10% dels que s'havien més. I dels 23.000 que tenien que recol·locar-se, doncs n'han arribat 11.000. Que és una mica més, però tampoc és per tirar coets. Però bé, la existència de les institucions europees era una mica apliquem la solidaritat, repartim la càrrega, ajudem-nos els uns als altres. Això ha creat una mica de tensió. Perquè no sé si heu explicat el sistema de votació del Consell, però en el Consell les lleis es poden fer per unanimitat en alguns àmbits o per majoria qualificada en altres àmbits. En general, molt poques coses es prenen per majoria qualificada, perquè majoria qualificada vol dir que algú perd. Normalment es prenen per consens. Els estats membres veuen que hi ha una majoria qualificada que ells perdran, diuen que s'abans de perdre, cedeixo, però intento guanyar per una altra política, per alguna cosa així. En aquest cas no, en aquest cas va haver majoria qualificada, pura i dura, i van haver estats que van votar en contra, que van veure que tenien que acceptar refugiats. I això alguns estats membres no s'hi va agradar. Però bé, nosaltres creiem que era la cosa correcta que es tenia que fer. I després es va crear una sèrie de punts d'arribada de refugiats perquè hi hagués control de la gent que arribava, el que es diuen hotspots, o punts calents. Allò que no arribaven refugiats es va reforçar i a Frontex el control de les fronteres perquè sabéssim qui entrava. Sabéssim primer de tot si eren autèntics refugiats. Perquè, insisteixo, els refugiats tenen una obligació legal de donar-los acollida, però els altres no. I els que no eren autèntics refugiats se'ls tenia que retornar. I es tenia que fer també una política de retorn de la persona que sí que no eren autèntics refugiats. I això va acabar amb la creació d'un preu de guardians de fronteres i de costes. Vale? I l'última cosa que es va fer va ser el famós tractat amb Turquia. Vale? Per què es va fer aquest tractat amb Turquia? Bé, la lògica darrere del tractat de Turquia era trencar amb el model de negoci dels traficants de persones. La idea era que si els traficants de persones eren capaços d'agafar gent dels camps de refugiats i fer-la arribar al destí on volien arribar, per exemple, a casa Alemanya, és evident que aquesta gent tenia el negoci assegurat. I, insisteixo, és gent que no té absolutament cap problema en que la gent es mori pel camí. No té cap problema en posar refugiats dins de la cabina d'un camió, deixar el camió a la carretera i que s'asfixin. Els dona absolutament igual. Va?
Hi ha gent que vol diners. I nosaltres vam fer un concurs d'articles i vam fer la presentació, i el que va guanyar el concurs era una entrevista a un refugiat, i aquest refugiat, un nano jove, sirià, que estava a Hamburg, va dir que la seva família havia pagat 7.000 euros per fer aquest viatge. Multipliqueu 7.000 euros per 1.500.000 de refugiats que han vingut i us donareu compte del volum de negoci que això representa. No vol dir que tots paguin 7.000, hi haurà que pagaran menys i hi haurà que pagaran més. Però us dono una idea del volum de negoci que és. Llavors calia trencar el model de negoci això. I com es trencava el model de negoci? Bé, segons la legislació internacional, segons la Convenció de Ginebra, un refugiat ha de demanar asil al primer país segur on arriba. Correcte? Professora, jo sóc historiadora. Bé, si Turquia era un país segur, i ho deu ser perquè té 3 milions de refugiats, el primer país que tenien que demanar era aquell. Perquè una de les coses que prohibeix la Convenció de Ginebra és el que és el turisme. Jo vull demanar asil, però el país on estigui més a gust. No, es tracta de, jo vull salvar la meva vida, on pugui salvar la meva vida. Doncs bé, el que fèiem nosaltres era, si arribava un refugiat sirià a Grècia, aquest refugiat se'n va ser de Sirià, efectivament, i si ho arribava amb patera, vull dir, via traficant il·legal, se'l tornava cap a Turquia. Però a la vegada, que se'l tornava cap a Turquia, es anava a un camp de refugiats turc i es anava a buscar a un altre refugiat i se l'escollia per criteris de vulnerabilitat. No perquè tingués 6.000 euros, sinó per criteris de vulnerabilitat. Quins criteris de vulnerabilitat? Que és una persona que tingués una malaltia que no es pogués tractar en el camp. Un nen sol sense pares. Una persona que hagués sofert atacs dins del camp. Intent de violació, potser, per cas. Coses d'aquestes. I aquesta se la buscava i aquesta se la portava de forma regular, no legal, sinó regular, al país de la Unió Europea que la Unió Europea decidia. El que la Unió Europea decidia, no el que decidia ell. La Unió Europea decidia. I se la portava. També tinc xifres d'això. Des que el tractat entre la Unió Europea i Turquia va entrar en vigor, s'han tornat 944 demandants d'asil de Grècia cap a Turquia, dels quals només 176 sirians. És a dir, també arribaven demandants d'asil eritreans, afganesos i d'altres parts del món. I d'aquests 944 que s'han tornat, s'han anat a buscar els camps de refugiats per portar-los cap a la Unió Europea 4.361. O sigui que la xifra, el tractat amb aquí era un per un. I del tornem un, anem a buscar un al camp i el portem. Bé, la xifra no ha sigut així, sinó que ha sigut per cada un que en tornem, en portem 4,3. Aquests 4,3, evidentment, han arribat de forma segura. I això no va acompanyar, perquè és el que demanava el govern turc, d'una sèrie d'ajuts econòmics pels refugiats que hi havia a Turquia. I aquesta és una altra cosa que m'agradaria deixar molt claríssima. Els diners, els 6.000 milions d'euros, que és el diner que es va repartir en Turquia, que es destinen a Turquia, no es destinen al govern turc. El senyor Erdogan, d'aquests diners, no veu ni un cèntim. Això es destinen als refugiats que estan al territori turc. I amb qui gestionem aquests 6.000 milions d'euros? Som els que treballen amb els refugiats. Amb les agències de Nacions Unides, amb la Creu Roja, amb el NUR, amb les agències de fronteres, amb qui estan els refugiats. I què fem amb aquests diners? Els donem menjar, els fem als camps, els donem escoles, els donem atenció sanitària. Hi ha un hospital maternal on deixen 300 nens al dia, que està a Turquia, etcètera. Aquesta és la Turquia. I el tractat amb Turquia ha funcionat, perquè anem a veure algunes xifres. Si al setembre del 2015 arribaven 4.921 refugiats al dia, i a l'octubre del 2015 n'arribaven 6.929, al maig del 2016, diàriament a Turquia n'arribaven 17. I això no només significa que n'arribin menys, significa que moren menys en el Mediterrani. Totes les ONGs que anaven a la ruta de l'Egeu a rescatar gent, s'han anat a la ruta de l'Egeu, s'han anat a la ruta de Líbia, perquè ja el tràfic de gent que estem anant a trucar és molt, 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 molt menor. Per això nosaltres creiem que el tractat amb Turquia, que s'ha criticat molt, és un bon tractat. És un bon tractat perquè salven vides i és un bon tractat perquè ha trencat el model de negoci de persones sense escrúpols.
de traficants de persones. És un bon tractat perquè està ajudant el país que té, el país no, els refugiats que estan en el país que té més refugiats, que és Turquia. Val? És evident que el govern turc pues, té coses que són criticables, però deixant de banda les coses que siguin criticables del govern turc, que vosaltres podeu dir que en té i probablement teniu raó, sí que és cert que aquests 3 milions de refugiats se'ls té que ajudar. I això la Unió Europea ho té molt conscient. I aquest acord també ha ajudat a... Ho deixo aquí. Teniu alguna pregunta de més abans que me'n vagi? Sí. Dos, tres. Mira, ara ja s'anima una mica, eh? Ara que me n'haig d'anar, ja que tenia estar amb mi des de la carretera. D'acord aquest de Turquia, Turquia en principi, que s'ho guanya, perquè ja no m'agrada que ho faci, que saber que siguin tan col·laboradors, així com així, no. Bueno, Turquia guanya bastantes coses. D'entrada, si no els donessin aquests 6.000 milions d'euros per cuidar els refugiats, la cura dels refugiats hauria de sortir del pressupost. Amb això guanya bastant. No guanya ell, però s'ho estalvia. També ajuda. Però també guanya l'altra cosa. Turquia no té cap interès en tenir traficants de persones dins del seu territori. Evidentment, la manera que tindria Turquia de combatre els traficants de persones és amb mesures policials. Buscant-los, arrestant-los, el que sigui. Però trencar el model de negoci és molt més eficient per fer que els refugiats, els traficants de persones vagin a un altre lloc que ara. També s'ha detingut molta més gent, des que va entrar en vigor aquest tractat. I després Turquia és un país que ha d'entrar a la Unió Europea. O sigui que també crec que té un interès geoestratègic de tenir bona relació amb la Unió Europea. Que el otro día yo leí una noticia que decía que el tráfico de órganos en los campos de refugiados en Europa ha hecho que aumente el tráfico de órganos de personas. Y yo tengo una prima que está en Grecia. Sí, en Europa. Sí, sí. ¿De los campos de Grecia? Sí, sí, sí. Y yo tengo una prima que está en Grecia, está de voluntaria en un campo de refugiados y me ha dicho que eso es verdad. Que hay la gente cuando llega allí, como ya no tiene nada, con tal de coger y pues sacar dinero para poder irse o hacer lo que puedan, venden sus órganos. ¿Cuál sería la solución a esto? Bueno, le pregunto, yo no tenía noticia de esto, puede ser que sea verdad, no lo sé. No, te digo honestamente, no. No sería la solución esto, pero esto es una actividad ilegal. O sea, si hay gente que está traficando por órganos, esta gente se la tiene que detener y encarcelar. Juzgar y encarcelar. Pero no puede haber ninguna política por parte de la Unión Europea. Tendría que mejorar la seguridad dentro de los campos. Obviamente la política de interior es competencia de los Estados miembros. En este caso sería la policía griega que tendría que perseguir esto. Pero es una actividad delictiva, esto no se tendría que conseguir. Pero te digo honestamente que no lo había oído esto, ya preguntaré. No tengo constancia. Seguramente será verdad si lo dices tú. ¿Tienes una prima lo que tienes ahí? Yo tengo una prima, sí, sí. Sí, se ha ido voluntaria allí. Pues sí, pues será verdad, si lo ha visto ella y lo sabe, pero yo no tenía noticias de eso. Molt bé, doncs, moltes gràcies a tots per venir. S'ha allargat una miqueta més. Us direm, amb els que us heu apuntat amb el correu electrònic i, si no, a través de la facultat dels mitjans de comunicació, anunciarem la propera tertúlia, d'acord?